No és només un submarí digital, és l'Ictineu 3 i aspira a convertir-se en el primer submarí tripulat de l'Estat i hem d'afegir que en molt més. El vehicle és obra d'un grup d'emprenedors, un d'ells, una de les quals, és una veïna d'Aiguafreda. Amb ella conversarem d'aquest projecte i després, com sempre en el reportatge, visitarem una sessió d'entrenament amb els més petits d'un dels clubs del poble, en aquest cas, el Ballet Dansa i Dansa d'Aiguafreda. Per explicar-nos què és l'Ictineu tenim aquí una de les sòcies i fundadores del projecte l'Ictineu Submarins, que és la Carme Parareda. Gràcies per venir al plató de Territori. Hola, gràcies. Carme, com acaba una noia criada entre muntanyes dissenyant un submarí? Doncs no ho sé ben bé. Suposo que després de molts anys de fer esports de muntanya, fer esports de risc, de contacte amb la natura, és com un pas a un altre medi que també és salvatge, que també és contacte en plena natura, que és el mar, no? Potser, doncs, arran d'un viatge que vaig fer travessant l'Atlàntic amb un veler, doncs allà em vaig enamorar del mar, que no vol dir que no hagi deixat la muntanya, però allà em vaig començar a submergir en el món dels oceans i dels submarins. Has creuat l'Atlàntic no una, dues vegades, no? Sí, l'anada i la tornada. Hi ha gent que va i torna amb avió, però s'havia de tornar al vaixell i va ser 2 cops. Sí. Ara el proper repte és submergir-se a l'aigua. Sí. Què és l'Ictineu? L'Ictineu és un submarí petitó per 3 persones, però de moltes prestacions. Està dissenyat per baixar 1.200 metres de profunditat i pot fer qualsevol feina que vulguis fer sota l'aigua. Té una finestra molt gran i això vol dir que té molta visibilitat, un camp de visió molt gran i per tant és bo tant per fer documentals i filmacions com per fer estudis de biologia marina, per fer arqueologia, per fer també treballs submarins perquè acabarà portant uns braços de treball, pot prendre mostres, pot servir per infinitat de coses. Ara aquí estem veient un dels vídeos que teniu penjats a la vostra pàgina web. Aquí és un disseny 3D d'aquest submarí. Sorprèn per les dimensions, ara mateix, com ho deies. El nom d'Ictineu hem d'afegir que és un homenatge, no?, d'entrada? És un homenatge a Montoriol, a Narcís Montoriol. Ell va fer l'Ictineu primer, l'Ictineu segon, i nosaltres vam decidir que el nostre havia de ser el tercer. A més, les dates en què estàvem construint-lo van coincidir amb el 150 aniversari de la varada del primer Ictineu i vam pensar que... Va ser pels vols del 1850 i escaig. Sí, 59. I vam creure que se li havia de fer honor perquè és un dels nostres grans genis oblidats. Les rèpliques hem de dir que es poden veure a l'Ictineu 1 al Museu Marítim de Barcelona i l'Ictineu 2, si no recordo malament, al port de Barcelona també hi ha la rèplica. Sí, estava posat davant de l'IMAX, el que passa que ara l'han tret, l'estan restaurant i esperem que aviat pugui tornar a estar allà perquè és impressionant posar-se allà al davant i pensar com aquella màquina tan grossa de fusta podia navegar per sota l'aigua. On esteu dissenyant o ja entrant a aquesta fase de producció de l'Ictineu? On treballeu i quantes hores porteu impartides? Doncs vam començar precisament amb els tallers al Museu Marítim, que vam estar allà durant els primers anys, i ara estem a Sant Feliu de Llobregat, en una zona industrial, i portem, jo crec que gairebé 60.000 hores de feina, entre les moltes persones que hem anat treballant al projecte, i ens queden uns 3 mesos de feina per poder acabar tota la construcció i ja començar a fer les proves de mar. 3 mesos de feina, 60.000 hores, el projecte fa anys que està en marxa. Fa molts anys que està en marxa. Imagino que deus tenir moltes ganes de veure'l per fi en marxa. Sí, tenim moltes ganes de veure'l ja a l'aigua, acabat i amb tot funcionant. Els problemes de finançament també en aquest tipus de projectes que són novedosos van a vegades relacionats, inseparables. Heu acabat de superar aquestes petites dificultats que faltaven per poder, precisament això, veure per fi el submarí a l'aigua? Sí, ara probablement podrem acabar el projecte i tenim pràcticament tot el finançament tancat, però mai se sap perquè és un projecte de tecnologia punta i sempre pot sortir algun imprevist, però creiem que ara sí l'acabem. Tot i així, encara està oberta la possibilitat de seguir col·laborant? Sí, està oberta encara la campanya de subscripció. De fet, aquesta setmana hem signat encara un patrocini amb Caixa d'Enginyers, que s'han afegit a la campanya. Queden, a més, per cert, molt poques donacions
de 50 euros per entrar al sorteig de 2 immersions. Vam dir que les primeres 500 aportacions entraran al sorteig de 2 immersions i queden unes 20 Això sí que números. seria un premi, Això és un bon premi. És un bon premi. I sí, la campanya segueix oberta perquè hi ha molta gent que li fa il·lusió que el submarí porti el seu nom i encara ens aniria bé trobar uns 100.000 euros més de patrocini per anar tranquils. Aquestes són unes altres imatges que també teniu disponibles a la pàgina web. Aquí estem recreant el que seria l'hipotètic primer, una de les possibles missions que podria desenvolupar el submarí. Quines serien les funcions que pot desenvolupar el submarí tal qual està dissenyat? Doncs, com et deia, ens pot fer filmacions, pot fer arqueologia, pot fer biologia marina, pot prendre mostres del fons marí, pot fer cartografia perquè té capacitat perquè li puguis posar qualsevol instrument científic, qualsevol sensor, qualsevol... Amb això estem parlant d'exploració. Estem parlant d'exploració, també pot fer manteniment. Pensem que els telèfons, per exemple, quan nosaltres parlem per telèfon als Estats Units, la majoria de la informació va per cable submarí o quan ens connectem per internet amb una web d'un país de l'Àsia o d'Àfrica, els cables van pel fons del mar. El gas que utilitzem a casa nostra va pel fons del mar. Hi ha moltes infraestructures que estan a sota l'aigua, que no les veiem, i necessiten un manteniment. Doncs també serveix per fer aquest tipus de treball o per resoldre emergències. Quan hi va haver el cas del Prestige, tan desafortunat, doncs hi va haver d'anar un submarí francès, similar al nostre però molt més gran, que va ajudar a les tasques de tapar els forats per on sortia el gasoil. L'Ictineu 3 seria més versàtil. Sí, versàtil com aquest tipus de submarins, que són submarins científics però poden fer altres tipus de feines. Quan va caure l'Airbus a l'Atlàntic ara fa un parell d'anys, també es van utilitzar submarins i submarins no tripulats per anar a trobar la caixa negra. Són algunes de les moltes funcions que li podem donar. Són exemples de situacions que amb l'Ictineu 3 ara estaríem parlant d'una resolució completament diferent. Podria també, per exemple, donar-se el cas que fos utilitzat per oci recreatiu, per dir, anem a fer submarinisme per al públic? També, de fet, nosaltres estem oferint ja servei d'immersions. Hi ha gent que ja ha comprat la seva primera immersió amb l'Ictineu per baixar al Mediterrani, baixar des de 200 metres de profunditat fins a 1.000. I hi ha persones interessades ja, abans que es posi en funcionament, a comprar el submarí? A comprar el submarí hi ha gent que s'hi ha interessat, sí. Home, això també seria un gran què. Seria un gran què, sí. Ara és el prototip, però un cop superada aquesta etapa podríem entrar en una fase llavors, ara parlant ambiciosament, d'industrialitzar el procés. Sí, és un procés molt artesanal, però sí, se'n podrien fer més. De fet, ja ens agradaria que algú ens fes un encàrrec. El primer costa molt de fer i la resta ja són més fàcils. Aquí veiem, per exemple, una hipotètica situació en què l'Ictineu repara un d'aquests tubs que passen a grans profunditats amb aquests braços articulats dels quals també està disponible. Sorprèn moltíssim, he de dir, que és com una visió de ciència-ficció, aquest gran ull. Sí. O sigui, vau dissenyar-ho específicament amb aquestes dimensions? Sí. Una de les condicions, nosaltres vam posar una sèrie de condicions, perquè tu dius, anem a fer un submarí, sí, però quin submarí fas? Pot ser molt gran, pot ser petit, pot ser per 3 persones... No hi ha ulls, de fet. Sí, els submarins militars, per exemple, no porten finestres, i els submarins que baixen a molta profunditat, els que baixen a més de 1.000 metres, ja estem parlant de 2.000, 5.000... 6.000 metres, aquests porten uns visors així de petits, porten uns ulls de bou cònics i no poden ser més grans per qüestions estructurals. I nosaltres vam dir, no, volem baixar més de 1.000 metres, però amb una finestra molt, molt gran, no volem perdre visibilitat i que a més hi hagi 3 persones. Quan tu seus a dins, tens una finestra a la part de dalt i tens visibilitat cap a dalt i tens pràcticament tot el que veuen els teus ulls per davant. La possibilitat de veure 360 graus, no? No, és a dir, quan tu mires endavant tens tota aquesta visió, no? Sí, la frontal. 150 graus. Doncs tot això ho tens de visibilitat. És una gran finestra. Per què 3 persones per aquest submarí? Doncs una mica és aquest compromís entre la profunditat a la que volíem anar, que fos un vehicle petit i lleuger, que també et permet aproximar-te molt a l'objectiu,
i l'habitual en aquest tipus de submarins és 2-3 places. Ara esteu també en marxa amb un documental que ha estat resseguint aquest procés de crear el submarí. Hem recuperat el teaser de la vostra pàgina web i perquè no faci falta que vosaltres aneu ara, us posem aquest teaser d'aquest documental que és molt instructiu de tota la feinada que han fet des d'Ictineu Submarins. Si als 7 anys m'haguessin dit que ho aconseguiria, segurament hagués contestat que ja ho sabia. I per què no? Per mi ha estat sempre evident. No sé ben bé per què, però hi he dedicat tota la vida. No em pregunteu d'on ha sortit aquesta obsessió. Només sé que per mi l'elecció ha estat sempre clara. Durant la vida he viscut com he triat viure i he dirigit el meu destí cap on tenia la visió que havia d'anar. He complert molts dels somnis que he tingut, però també he rebut molts cops. M'han enfonsat diverses vegades, 2 fins molt avall, fins a tocar fons. Els somnis m'han permès refer-me i m'han proporcionat les forces per tirar endavant. De cada cop n'he sortit catapultat cap a un nou somni, que ha esdevingut projecte i després realitat. Cada un d'aquests cops m'ha fet créixer i m'ha portat cap a un projecte més gran i més ambiciós. El mitjà ha estat el treball dur i constant i la feina ben feta. La tossuderia m'ha permès no defallir en els llargs trajectes. Amb aquest esforç m'he construït 2 vaixells de vela, els 2 Solstici. Amb el segon, fins i tot he creuat l'Atlàntic, un viatge meravellós del qual n'he escrit un llibre. Quan creues l'Atlàntic amb un vaixell de vela, aprens a distingir entre els problemes de veritat i els que no ho són. Reflexiones i et planteges què faràs en el futur. Durant tots aquests anys de somnis i cops, viatges i projectes, sempre n'he tingut un de latent. Potser el primer que vaig plantejar, el submarí. Tota la vida m'he preparat per aquest projecte i les circumstàncies m'hi han anat portant. En aquest camí he anat trobant els companys de viatge, l'equip imprescindible per fer realitat un repte d'aquesta magnitud. I arriba un dia que sabem que ja podem començar, que ja ha arribat el moment i estem preparats. Ja sabem a què ens dedicarem els propers anys. Sense mandra ens vam posar a treballar dur, a buscar els diners mentre apreníem i començàvem a dissenyar el nostre submarí. Finalment vam presentar l'Ictineu 3 al món i el 2009 en vàrem iniciar la construcció. El diseñador industrial Pere Forés es director de Ictineu Submarins y uno de los impulsores del... Han passat 7 anys i mig, 45.000 hores de feina i gairebé 2 milions d'euros invertits en el que serà un dels submarins més moderns del món. Serà una eina que donarà servei als nostres científics i revertirà en grans beneficis per a la societat i pel coneixement. Som un equip petit, és cert, però també som constants. Hem aconseguit reconeixement internacional, premis i suport científic i social arreu on hem anat. Estem desenvolupant un submarí amb tecnologia punta, capdavanter en el sector, que porta innovacions importants i aixeca grans expectatives. Tenim un somni i un objectiu. Volem treballar durant molts anys al servei de la societat i del país. Acompanyeu-nos en aquesta gran aventura d'exploració dels fons marins. Participeu en la campanya de subscripció popular i poseu els vostres noms al carenat de l'Ictineu 3. Comptem amb el vostre suport. Un treball que encara està acabant de tancar-se. Escolta'm, quantes persones han anat passant al llarg de tot aquest temps? Quants sou al nucli i quants han arribat realment a posar un granet de sorra en el projecte? Sí, ara mateix en el nucli som 5 persones, més uns 5 col·laboradors que venen no tot el dia. Jo diria que hi han passat una vintena de professionals i enginyers i una altra vintena d'estudiants que han anat també col·laborant en el projecte. A part d'això, hi ha ben bé unes 150 persones i entitats que en aquests primers 8 anys de projecte ens van estar ajudant i empenyent i donant-nos ànims i col·laborant. És a dir, hi ha moltíssima gent, és un projecte de tothom, no? Els noms els heu gravat a l'exterior del casc del submarí, com a mínim al passeig d'homenatge. Sí. Tota la gent que hi ha col·laborat estarà posada al submarí. La gent que us ve a veure, no teniu la sensació que us ve a veure amb aquell punt d'il·lusió de jo vull participar en un projecte que crec que realment triomfarà? No sé si... I quan us veieu això, com reaccioneu? Sí, home, moltes vegades ens emocionem. Ens emocionem
de com reacciona la gent, d'aquesta predisposició a jo hi vull col·laborar, jo hi vull ser, jo us puc ajudar amb alguna cosa, la resposta a la campanya, gent totalment desinteressada i que diu, no, és que això, jo m'ho crec que ho acabareu, crec que ho podeu fer, no? En moments que han sigut complicats, hi ha hagut gent que ha estat allà, no, vinga, va, això entre tots ho fem, no? I això no té preu. I a casa, els familiars, els amics, la gent d'Aiguafreda, no sé si també intercanvies a vegades algunes impressions. Sí, la gent, sobretot al principi, i més la família, se sorprèn molt, no? Evidentment. És un projecte que és molt diferent de tot l'entorn al que jo m'havia mogut i havia treballat, però, bueno, amb el temps, diuen, ostres, doncs sí, no? Quan agafa forma. Quan agafa més forma i es consolida, però clar, és un risc, no? Jo havia estat, doncs, a l'administració, ho vaig deixar tot per llançar-me una aventura una mica incerta, no? Sense risc per això, no hi ha possibilitats d'èxit i en 3 mesos, si el veiem a l'aigua, serà un gran triomf. Després, a partir d'aquí, què més seguirà? Bueno, ara segueix, doncs, fer immersions, demostrar que funciona, que no en tenim cap dubte, però has de baixar al fons del mar. Tenim moltes ganes de començar a fer imatges, a enviar imatges, doncs, sobretot a tota la gent que ha col·laborat, que ens ha donat suport, poder-los enviar unes imatges xulíssimes del fons del mar, veure com és el nostre Mediterrani per sota, no? Com és la nostra costa, i bueno, hi ha una feina de començar a buscar clients perquè hem de sobreviure com a empresa, no? Hem de treballar, de generar moviment, no? I tenim moltes ganes de fer immersions, campanyes científiques, tot això. Ens queda poc temps, però una de les campanyes recents que heu fet està la dels Estats Units. En allà vau anar una mena com de, podríem dir, mercat de submarins. Sí, conferència. És la trobada anual de tot el sector. Està dins d'un congrés. I quines impressions els experts van tenir del vostre projecte? Molt bones, sí. Allà hi havia, justament aquest any, era especial perquè era el 10è aniversari, hi havia equips, els millors equips que han fet submarins per màxima profunditat, gent que ha baixat a 10.000 metres a la fossa de les Marianes, l'equip del James Cameron, que també va baixar recentment a aquesta profunditat, i hem rebut felicitacions i tothom diu que és un disseny excel·lent, que hem fet una qualitat de disseny i de construcció molt bona, que hi ha molta expectativa, hi ha gent que diu, ostres, fa 5 anys quan us vam veure el primer cop amb aquest projecte, van dir, ostres, qui s'ho havia d'imaginar, no?, que arribaríeu tan lluny. Bueno, molta il·lusió. Molta il·lusió, sí, molt reconfortant. Doncs, Carme, només em queda dir que espero que ben aviat aquestes imatges que hem vist en 3 dimensions de format digital les puguem veure a la vida real i veure el vostre projecte que arribi a molt bon port, mai més ben dit. Gràcies, esperem que sí. Doncs, Carme, fins aviat. Fins aviat. Nosaltres acabem aquí l'entrevista amb la Carme Parareda de l'Ictineu Submarins, però seguim amb el programa perquè ara toca el reportatge i, com sempre, avui parlem d'una altra entitat local. Avui, el ballet Dansa i Dansa d'Aiguafreda. Ben col·locades, els pauets ben estirats. Sí? Preparades? Esquenes rectes. I estirats? L'escola de dansa és una escola de dansa a Aiguafreda, una escola de poble, diria jo, perquè, bueno, a més m'agrada que sigui així de poble, perquè entenc la dansa, i com a poble que som, d'una manera molt lúdica. Vull dir, nosaltres tenim com a guió el que és els cursos de la Royal Ballet, que les nenes, si per exemple l'any que ve una nena se'n va a Granollers o se'n va a Barcelona, doncs seguirà el mateix curs que està fent aquí, potser d'una manera menys lúdica del que està fent aquí. Hi ha uns 60 i alguna cosa, no sé ben bé, més o menys, 60 i alguna cosa, i estan dividits per edats, entre 1 i 2 anys per grup. Comencem amb P3 i P4, que fan psicomotricitat, llavors hi ha P5, que és iniciació a la dansa, llavors està primer i segon, tercer i quart junts, de 2 en 2, fins que arribem a l'últim any, que són les més grans,
que hi ha des de noies adolescents de 14 anys fins a 30 i escaig d'anys. Els petits de P3 i P4 entenem que no poden fer dansa perquè és molt difícil i no cal. Llavors tenim altres aspectes a treballar, que és la psicomotricitat, que la tenim molt en compte en aquesta escola perquè creiem que és molt important. I en aquesta psicomotricitat treballem 3 coses: el físic, l'emocional i el relacional. El físic, perquè és el que ens movem. Ara ens desplacem de peu, ara de rossegons, ara juguem amb globus. L'emocional és perquè al moment que estem fent el físic surten les emocions. I llavors les emocions surten moltes coses i moltes expressions. I llavors la relacional, que és el relacionar-se entre ells. Per mi és molt important P3 i P4 perquè és on des de la llibertat es treballa. O sigui que els nens poden opinar, poden crear i a partir d'una opinió d'un nen, doncs aquell dia potser es treballa el que explica aquell nen. La dansa clàssica es basa en un aprenentatge molt lent, en una disciplina molt lenta, on vas acumulant la psicomotricitat, l'elasticitat, i vas incorporant cada any, per exemple, hi ha un pas en pre-primary, però llavors cada any es va desenvolupant i desenvolupant de diferents maneres i agafant més dificultat. I llavors el que consisteix és vindre aquí, ho fem 2 dies a la setmana, i és això, és arribar a fer el curs escolar de la Royal Ballet. Fem 2 representacions per Nadal. Des de l'escola d'aquí a Aiguafreda fem una festa lúdica, que vol dir músiques que potser no faríem en un fi de curs perquè considerem que és més seriós i més disciplinari, doncs ho fem. Fem una festa, ens disfressem amb bosses de plàstic i no sé què, doncs això ho posem en escena i els pares ho venen a veure per Nadal. Aquesta és la festa més lúdica. Llavors fem la festa de final de curs, que la fem aquí i a Vilanova del Vallès, que la fem al teatre. I aquesta sí que entra vestuari i ja tot el tema més complicat. El talent és abundant a Aiguafreda, tant per ballar com per fer submarins. A Territori seguim amb la nostra exploració ara a través de les xarxes socials. El primer que hem pescat avui al Twitter no podia ser una altra cosa que una piulada de l'Ictineu 3. El missatge publica un enllaç amb la llista de totes les persones i empreses que fins a la data d'avui han col·laborat amb el projecte. Si vosaltres voleu seguir el seu exemple, a la seva pàgina web trobareu diferents formes de fer-ho. Seguim amb una altra piulada. La firma en Francesc Aragall i ens presenta la Font d'en Ferràs rehabilitada. Il·lustra la informació amb una fotografia. De moment l'estat de la font és el que observem, però ell mateix s'encarrega de recordar que segueixen treballant. I per últim ens fem ressò de la xarxa d'intercanvi de l'Alt Congost i que engloba Aiguafreda. Al missatge es feliciten perquè han assolit la xifra de 60 socis i ara el proper objectiu és arribar al centenar. Si us interessa, podeu trobar més informació a la seva pàgina web. Acabem aquí aquesta edició de Territori que hem dedicat a Aiguafreda. Tornem el dimarts a la Roca del Vallès amb un programa nou. Gràcies per acompanyar-nos i fins ben aviat.